بعد نحو كاري نمستلخا يا سالو تو من ذكرت اساسي اسكافامن نوت سنتو نوم سنس بردونا ام سنس اري اكاري يوم سنتو دو Braço enrere. No, no, no et sento. Digue'm. Et sento. Eh? Ara sí que et sento, que m'estaves parlant. Vale, no, havia silenciat. Vale, vale. Perquè dic, com que m'ha sortit el missatge aquell de que anaves a gravar i dic, bueno, ja poso el silenci. A veure, com vulguis, eh? Pues ho vaig. Molt bé, no? Aquesta mobilitat. Eh? Una mica, no? La mobilitat. Que va, que va. Arribo fins aquí i fins aquí. Però bueno, si per fer aquest país, sí, m'inclino. No he... faig no. Trampa. Som-hi. No està mal. També depèn del dia. Això sempre. Sempre, això sempre. Amb els canvis aquests de temps, per exemple, ja... la gent que s'ha operat, operacions, etc., es nota, eh? Els canvis aquests de temps. Mal clatell, o si no, ni creuat, ni inclino lateralment i m'aixeco. Com si volgués amb una mà agafar alguna cosa del terra i m'aixeco. I a poc a poc, no cal anar ràpid, estem escalfant. Vale. Entrem la respiració, agafo un cop el nas, deixo una per la boca, fem dos més. Últim. I canvio de costat, sí? Puc. Mati el clatell, si no aquí creuada, com si volgués agafar una cosa del terra i la torno a deixar. Si teniu ampolles d'aigua que fan de bolos, la por deixa a terra, l'agafo, l'agafo, la deixo. Casa nostra, que no hi són avui. Sí, l'únic que no tenen la càmera connectada. Ah. Una última. Ara ja sí. Vale, perfecte. Ve aquí, m'estiro i canvio, m'estiro. M'estiro. On arribi? Ah, oh, vale. Vale. Mà dreta va tocar turmella esquerra, torno enrere, m'inclino endavant. Anem a fer una mica de treball de control del tronc. A veure. Fem dos més. I dos, perfecte. Anem baixant una mica. Aixeco el genoll. Aixeco. No. Vaja que s'ha... No em vull donar amb el piano al genoll. Com és? Tres. Dos, uno, vale, aixeco un genoll, desplaço lateralment i torno dins, aixeco, desplaço i torno dins, aixeco, desplaço, torno, com si fos una L. Fem tres més, dos,
la mà, aixeco el genoll, obro i torno. Dos. Cinc. Vamos, va. Es queden quatre. Tres. Dos. I fora. Talo punta. Talo punta, talo punta. Si no vinc aquí, et faig talo punta. Pau ser ja. Vale, per acabar d'escalfar, en modo així ràpid, dos sèries, sí, 20 repeticions de cada exercici són 20 cops de puny, vale? I 20 jumping jacks, vale? I amb això ja comencem, de veritat, sí? Això que comencem amb els cops de puny, fem 20, vamos. Em canya, eh? Em ràbia. Vinga, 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 vinga. 10, 11. I 20. Anem a pel segon exercici. 20 jumping jacks. Braços comencen a lateral de menú. Obro. Si puc, desplaço genoll. I segueixo, eh? Respiro, nas, boca. Cinc, quatre, tres, dos, uno, i canvio. Segona i última sèrie per acabar d'escalfar. 20 cops de puny, 15 fins a igual. Sí? Relaxo una mica espatlles, em preparo. Vamos, eh? Podem. Vamos, espera. Aprecio abdominals. No? I 20. Perfecte. Igual, 20 repeticions. Obro, desplaço, torno a la posició inicial. Obro, posició inicial. Toi. 3. 5. Si veus que s'encarrega molt de les espatlles, puc fer un petit moviment cap endavant. Sí? Vamonos. Jo, jo. 8. 10, 10. Vamonos, que ho necessitem. Cinc, quatre, tres, uno, i fora. Va bé. Amb això ja tenim l'escalfament fet. Ja se'ns ha accelerat una mica el cor. Per tant, anem a fer la primera part principal. Són cinc exercicis. De cada exercici farem 12 repeticions. Va bé? Amb el material que tinguem, si tenim goma, goma. Si tenim peses, peses. Sí? Si tenim xurro, pesa nostra, xurro. Vale? Com que són 5 i entre exercici i exercici hi haurà temps de descans, aniré un per un. I en el descans us explicaré els següents. Vale? Haurem de fer dos sèries, però amb la calma. Per tant, primer exercici. Si tinc goma, xafo goma, la goma passa per sota de les cuixes i a partir d'aquí elevacions frontals. Vale? Estiro braços i flexiono espatlles. Sí, fem 12. Som-hi, vamonos. Estiro bé braços, important. Perfecte. Abdominals existeixen, eh? Respiro bé. 7, 8, 9, 11, 12. Descanso 20 segons. Relaxo. Els 5 que venen tots són de tren superior i abdominals. Per tant, ja podem descansar aquests 20 segons per no carregar-nos. Següent exercici. Si ara ho estàvem fent de manera frontal, ara ho farem lateral.
¿vale? Amb la resistència de la goma, o si teniu peses, ho feu lateral, sí? Com si fos un jumping jack. Vull que la velocitat sigui lenta, ¿vale? No vull que aneu super ràpid. Ho fem bé, estiro braços i se me va. Elevacions laterals. Perfecte, 3, 4. Trec pit, esquena forta, abdominals forts. 8. Més, 2 més. 1 i 2. Descanso 20 segons. Relaxo espatlles. Com anem? Fa mal. Es nota? Es nota. Es nota la pena. Següent. Ara, els colzes es queden enganxats al tronc, sí? Porto la goma al pit i del pit endavant i torno, sí? Flexiono colzes, endavant i torno. Flexiono, estiro i torno. Vinga, va, fem 12. En portem 2. Flexiono colzes, estiro braços. Fem 5. 4. I agafa les peses, bueno, les ampolles, no pel tap, sinó per la llargària. Aquí. Una mica més al mig, que et serà més còmode. Així? Que et serà més còmode. Ah. Amb horitzontal, l'ampolla de l'aigua amb horitzontal. Vale, és que... És que estic acostumat a agafar-les així perquè el que he de fer és canell amb això. Sí, però com que estem fent més braços... O sigui, vale. Perdona, no ho sabia. Encara estàs ficant més... Descansem. Anem a pel quart exercici, que són tríceps. Si tinc goma, la goma passa per darrere, a veure si no fa res. La goma ha d'anar al decatlón. Fes-ho amb l'ampolla d'aigua. No, si la necessitaré de totes formes, però sí, he dit que l'hauria d'anar a buscar el decatlón. Per material, flexiono colze, per material que es tenen i aixeco. ¿Vale? Això sí que no ho puc fer. D'aquesta manera. Si veig que no puc fer-ho per l'articulació, m'inclino endavant, el colze queda flexionat i estiures. Vale, que això sí que puc. Amb tríceps igual. Sí? Som-hi, va. 10 i 10. Vamonos. Vinga, va. Toco la zona de cervical si estic fent l'opció A. Cinc, quatre, tres, uno, i fora. Ara m'agradaria fer l'altra opció, que és m'inclino davant i amb el material que tinc flexiono colze enrere i extensió de colze. Vale? El colze no es mou. Sí? Sí. No? Calim no estar fent. Vale? Toco cervicals i extensió de colze. Vamonos! Una, dos, 3, 6, 12, descanso, i anirem per l'últim d'aquests 5. Simplement estic braços i faig obertura. Perfecte. Sí, braços tirats, important. Som-hi, va, 12.
No cal anar ràpid. 5, 6, 9 i 10. Relaxo. I hem fet aquests 5 exercicis. Tornem a començar-vos una sèrie més. Vale? Després d'això ja passem a l'última part i estiraments i s'acabó. Però abans ens toca la segona sèrie d'aquest pack de 5 exercicis. Per tant, primer exercici, si tinc com a la cua posada de les cuixes i a partir d'aquí estiro braços i faig flexió d'espatlles, sí, amb braços tirats. Som-hi, un 12. Esquena ben recta, trec pit, respiro bé. Deu, 11, 12 i relax. Descanso 20 segons. Següent exercici, si ara estàvem fent elevacions frontals, ara una mica més els braços i faig elevacions laterals. Que tinc peses? Poso una pesa a cada mà i elevacions laterals. Sí? Cada nostra, vosaltres que teniu xurro o sense xurro i amb el propi pes dels braços o us anem passant el xurro a la costat de costat. Vale? Som-hi, 12. 1. 2. Esquena recta. Apreto abdominals. 7. 9. 2 més. Una, i fora. Relaxo espatlles. Algú s'ha recordat del tercer exercici? Txan, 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 txan. Sí. L'esteu pensant, el tercer exercici, quin era? No. Idea. Flexiono espatlles, estiro braços. Ah, vale. Sí, si tinc peses, les peses comencen al costat del maluc, les porto a les espatlles, estiro braços i torno a començar. Sí? Som-hi. Vamos. Flexió, estiro i torno. Portem 5. La meitat, 6, 9, aguantem, queden 3, 2, una més, i fora, descanso 20 segons, quart exercici, us en recordeu quin era? Per descarte, no? El de... Avui estic una mica espès. Sí, sí. El de tríceps. Sí? Dos opcions. O m'inclino endavant. Ah, vale. I extensió de colze. Sí? Per treballar aquest múscul de darrere del braç. O vaig a tocar amb les cervicals i els tíbies que van. Vale? O una o l'altra. 12 amb un braç i 12 amb l'altre. Sí, i per l'opció B. Cames. I aquí endavant. Colze, sempre es queda quiet. Tensió de colze enrere. Ui. No. 11 i 12. Perfecte. L'altre braç. Exactament el mateix. M'inclino endavant, el colze es queda aquí estàtic i simplement acabo d'estirar el braç. Un.
fora. Últim, el cinquè. No sabeu de quin era el cinquè? És a dir, estiro braços, sí? Vaig a tocar el pit amb la goma, si tinc goma, si no, vinc aquí, i faig obertures, sí? Vamonos, 12, últim 12. 10, 9, 8, 6. Llavors ja aguanto. 4, 3, 2, 1, i fora. Perfecte. Anem per l'últim. Ara, si he de veure aigua, aigua. Si no, anem per l'últim. Són dos exercicis, sí? 30 repeticions de cada exercici, dos vegades, i s'acabó. Vale? I després ja, una de la calma. Primer exercici, el gest de fer flexions. Sí, començo aquí, estiro braços, flexió i torno. 30 vegades. Sí? Segon exercici, com si rodés la roda de la cadira. Vale? M'inclino endavant, però important, aquest control de tronc. M'inclino endavant, sí? Faig força per tornar enrere, sí? Per treballar bé i que es mobilitzi una mica de zona desrompada. Vale? I l'últim. No ho veig a la pantalla. L'últim. No, no eren només dos. No, eren tres. Tres, tres. Oh. Ah, no, és veritat. Dos, tres, tres. Vale, no ho veig perquè no hi ha res. Hi ha dos exercicis, tres sèries, 30 repeticions. Ah. Sí? Què passem? Ara ja m'he distraigut i no sé quin és el primer. Les flexions. Ah, vale. Sí? Si us motiva més fer cops de puny, doncs cops de puny, vale? Està bé. Sí. Ara, el cop de puny, doncs. Ho puc fer de manera alternada, voltària. Pena recta. Jo conto, per tothom. Portem 15. De 5, 26, 19, 30. Relaxo. I ara em vaig aquí, m'entreno endavant, torno enrere. Si veieu que és molt fàcil, el mateix, però amb el braç endavant i torno enrere. Tinc braços i torno enrere. Perfecte. Vamos, hem d'aguantar. Portem 10. Ens queden 20. Aguanto. Inclino endavant. Un poc a meitat. No. Ens queden 10. Vamos, va. 9. 8. 6. 4. 1 més. I descanso. Segona sèrie, mateixos dos exercicis, faig 20 de cada, sí? Com si fos una piràmide cap a baix. 20 cops de puny, que ja comences a tope, doncs pues vámonos. Dale, va, 20. I no, i 20. Segon exercici, el mateix, 20 endavant.
Si puc amb braços endavant, perfecto. I si no, vine aquí. Som 20. 4. 5. 10. Tercera i última sèrie, 10 repeticions de cada i estiraments. Sí? Ha sigut dur? Breve però intenso? Perdona? Ha sigut una mica per les espatlles. Però és el que tocava, eh? Treballar una mica d'espatlles, d'esquena. Sí, sí que va bé, sí. Molt bé, bueno, escolti, 10 repeticions. 10 cops de puny. Això està volant. 9 i 10. I m'infino endavant, estic els braços i per l'obrera. Últim 10. Bé, 3, 2, 1, i fora. Perfecto. Feina feta. Ara toca la part agraïda, que són els estiraments finals. Vale? Sí. Doncs pues vamonos, estiro una cama, el peu mira cap a mi, està la punta del peu. Estiro l'altra, la mira cap a mi. Vale, canvio. Fai 10 cercles amb el turmell. De dins en fora. Quan he fet 10, canvi de sentit, de fora cap endins. Vale, m'apropo. Canviem. Treu un braç per davant i amb l'altre acompanyo. També desfaré 10 cercles amb el canell. Aquest sí que el faig amb pes. Que aquest sí que el faig amb pes. Ja el faig al gimnàs amb pes. I aquí me van dir que aquest el fes amb pes. Molt bé. Canvio. Havia sentit les circunstàncies del canell. Vale. Si puc, m'estiro i amb l'altre braç encara estiro més. Inspiro, agafo pel nas, deixo anar per la boca. Canvio de costat,
el mateix, m'inclino, l'altre braç si puc, estiro encara més. Agafo allà pel nas, deixo-me per la boca. Vale, canviem. Vinc aquí. El braç que no fa res, com si volgués tocar el terra, o si no, el col·loco aquí darrere, que em serveixi més per estirar. Canvio de costat. Un últim canvi cap a baix. Vale, perfecte. Vinc aquí, amb el cartell, trec pit, i deixo una per l'aire i amago. Com si volgués treure la xepa. Agafo aire, trec pit i m'amago. Torno, agafo aire. Fem dos més. Un últim. Vale. Estiro el braç. Sí? I vinc aquí. Estiro bé el braç. I m'estiri l'avantbraç. Vale, i ara m'ensenyo les ungles i torno a estirar d'aquí. Perfecto. Estiro, Canviem. Ensenyo el palmí de la mà. Estiro, braç estirat. Sí, ensenyo les ungles, també hem de sentir, vale? Estiro bé el braç. I a partir d'aquí anem a fer les tres respiracions de relax, sí? En honor a la Carme. Vale? Faré tres respiracions. Agafaré el màxim d'aire possible pel nas, sí? Acompanyaré un moviment de braços. Quan ja no puc més, deixaré anar tot l'aire per la boca, sí? Podeu fer tot el soroll que vulgueu, podreu badallar, el que sigui, sí? Vinga, vamonos. Inspiro. Quan ja no puc més, deixo anar tot l'aire per la boca. Torno, inspiro. I una última, agafo el màxim d'aire, deixo anar, i amb això ja ho tenim tot. Molt bé, us podeu aplaudir. I llavors ens veiem dimecres que ve. Com ens veiem sempre, dimecres que ve. Us recordo, encara queda, però us recordo que el dimecres de Setmana Santa és festa. Sí. És dimecres 5 d'abril. A part d'això, com sempre. Vale? Molt bé. Fins la setmana que ve. Bona feina. Adéu. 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 Adéu.